parlava d'ell, del hippie dels ODS, com s'autodefineix el Pau Corbalan. Hola, hola, què tal? Bé, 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 hem editat molt aquesta secció d'avui. Molt bé, molt no, bé. Molt saps bé. Què? A mi no m'agrada meditar. Em poso nerviós meditar. Jo necessito, per relaxar-me necessito fer coses. Soc l'anti-hippie, però és igual, deixem-ho estar. Jo he intentat un parell de vegades i he fet allò, que estàs així fas, i de sobte fas. Ai. Oh, oh, això passa molt, eh? Que sepa! La meditació, eh? Ho has tirat així, al sofà... bueno, és que jo vaig fer ioga perquè la meva companya sí que feia ioga, ella molt yogui, i va dir, te convidem a fer 2 setmanes de prova de ioga. I amb una vaig fer, estava allà amb aquella amb els cuencos tibetanos, i vaig fer... Que entres en trance, no? Ras. Sí, no, no, brutal, tres. Brutal com toca els cuencos la Lídia de Reus, la professora de ioga de Reus. I vaig fer un... I me vaig esborrar de ioga. No parlarem de ioga avui, no? Sí, no, avui no parlarem de ioga, avui parlarem de PortAventura. Ué! Jo també molt tranquil. La música que està en tu corazón. Hola, hola, hola. Sí, aquesta cançó sona a l'entrada mentre fas cua per entrar i després fas cua perquè et doni la targeta i després fas cua per anar mentre fas cua. Bé, a veure. La gràcia aquella era... PortAventura, PortAventura, na, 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 na. Sí, sí, és molt èpica. Dius, oh, llàstima que jo quan l'escolto ja estic sortint del parc. Dic, bueno, tornaria a entrar. No, que és, bueno, molta cua, és igual. Bé, PortAventura, ha fet una cosa... Vinc a portar una proposta que ha fet PortAventura, que està bastant bé, que és una gincana basada en els ODS. Molt bé. Sí, i està dirigida als grups escolars de tota Catalunya, de qualsevol que vulgui anar, doncs, endavant. Llegeixo textualment, diu, en un món on la sostenibilitat s'ha convertit en una necessitat imperiosa, educar les noves generacions sobre la importància de cuidar el nostre planeta és crucial. Sota el paraigua del programa EcoEduca, PortAventura World presenta la seva novetat, The Green Adventure, una gincana sobre sostenibilitat dirigida a grups escolars que visiten el resort. Aquesta iniciativa no només pretén ensenyar sobre els objectius de desenvolupament sostenible, sinó fer-ho d'una manera divertida i entretinguda, combinant l'educació i l'entreteniment durant la seva visita. De què tracta això? Bueno, molt fàcil. Doncs tu, quan estàs al parc, tens distribuïdes 15 proves relacionades amb els ODS d'aigua neta i sanejament, energia assequible i no contaminant, ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum responsables i acció pel clima. Bé, tens totes les proves per ahí. Hi ha 5 proves d'aquestes que les has d'escanejar amb QR i podràs accedir a la prova. Els requisits de participació, bàsicament, està dirigit exclusivament a escoles que visiten el PortAventura Park i per participar és necessari tenir una entrada i una reserva de grup. I per registrar-se, els professors han de registrar-se utilitzant un localitzador que després generarà un codi i aquest codi els hi passen als estudiants i ja podran participar a les proves. Bé, està guai. I les proves, doncs, bueno, ja et dic, són bastant enfocades en els ODS i ajuden als alumnes a entendre'ls i tal. Està bé. A més, hi ha premis i rànquings. Premis d'aquests hi ha, doncs, el premi poden ser codis de descompte en el parc, ja sigui tant a l'entrada com a merchandising i aquestes coses. Propi merchandising també hi ha de premis, sí, i després a Valjan ofertes 2x1 en entrades. Va, molt bé. Això sempre està molt bé. Sí, jo sempre que vaig a la PortAventura vaig amb el carnet jove. Que tinc 2x1, senyora! Sí, sí, sempre intento que em toqui a l'1 del 2x1, perquè, saps? Perquè no paga. O l'altre, és igual. I, bàsicament, també fan un rànquing global, no?, on totes les escoles que han participat doncs, estan allà i pots veure que la teva escola va més amunt o més avall i a veure quins coneixements tenen d'ODS. Molt bé, molt bé. Conclusió. Sí, conclusió. I aquí vinc a tocar els nassos. Hombre, el Pau punky. Vaya, el hippie parece un poco punky. Bueno, és bona... A veure, la conclusió és que, bueno, és una bona manera de passar les cues. Això està clar. Però, sincerament, jo sóc un nen. Sí, sí. No, no, fas cua a tot arreu del PortAventura. Dius, bueno, doncs, mentre per estar fent cua aquí, vaig a fer les proves. Però també, sincerament, jo sóc un nen que després de tot el curs d'estudiant
fem una excursió a PortAventura i hem de tractar els ODS, i a mi personalment m'és igual. O sigui, jo crec que hi ha... Sí, sí. Jo crec que hi ha altres maneres de tractar els ODS durant el curs i fer-ho més interactiu, inclús anar a visitar llocs que anar justament al PortAventura a tractar els ODS. Però, bueno, està molt bé, també. És una iniciativa que està bé. Jo, com a nen, el que vull és pujar-me 34 cops al Dragon Khan fins vomitar les fajitas de la cantina del Far West, que estan bones, però ojo si et puges molts cops al Dragon Khan. Segur que hi ha escoles que ho aprofiten i segur que hi ha alumnes superaplicats que ho fan. Però, sempre, no sé. Sempre. Sí, però ves, jo ja et dic, ja, crec que hi ha millors maneres. A més, aquí va un comentari per PortAventura, que aquesta iniciativa està molt bé, però no s'ha de ser hipòcrita, PortAventura. Ai, perquè si treballem els ODS, els treballem tots. O si no, escolteu aquesta notícia de Comissions Obreres, que diu que l'empresa Fantasia Animació, subcontractada per PortAventura, acomiada 5 actors per reclamar els seus drets laborals. I la feina digna és un altre ODS. Hi ha més, però bueno, no sé, hem d'estar al tanto i crec que hem de ser crítics amb això també. Però tu passes molt bé si vas al PortAventura, això sí, veus? Jo m'ho passo molt bé. Tu passes molt bé, però bueno, com has dit tu, si hem de treballar pels ODS, treballem-los tots. Treballem-los tots i hem d'estar atents. Hem d'estar atents a això. I fins aquí la secció dels ODS d'avui. Molt bé, Pau. També, no sé, PortAventura gasta molta aigua. Molta aigua, és veritat, sí. Ho vam dir aquí en una secció dels ODS que gastava l'equivalent a 3 o 4 Tarragones en un any, o més. O sigui, sí. Hi ha cosetes que han d'estar atents. Però bueno, dintre que cap... És una iniciativa que... És una iniciativa que aplaudim des d'aquí, des de la secció dels ODS, del Pau. Tenen marge per millorar. I tant. Pau Corbalán, anem a escoltar la banda sonora, si et sembla. Sí, i tant, a mi m'encanta. Doncs vinga, deixem la música de PortAventura, t'acomiadem i anem a escoltar el David Fernández. Gràcies, Pau, una abraçada. A tu, adeu. Adeu.